en el Dia Internacional contra el Racisme, el Feixisme i l'Antisemitisme i el Dia dels Inventors i les Inventores, em preocupa també pel canvi climàtic, ja que parlem d'un problema que necessita respostes múltiples i enfocaments diversos. Avui mateix sabem que el canvi climàtic afectarà de diferent manera l'agricultura de la conca mediterrània, els pobles indígenes dels Andes o les dones de Bangladesh. I és per això que no ens podem quedar adormits en els llorers pensant que trigarà en arribar. Estem patint ja els efectes del canvi climàtic i ens trobem vivint evidències d'aquesta realitat que els poderosos s'obstinen a negar. Convé fer xicotets canvis personals fins a arribar al gran canvi d'actitud davant del nostre planeta.